Llevarlo, ¿podéis girar? ¿No podéis llevarlo mirando de frente? Sí, girarlo. Deu ser molt greu per ser si hi ha el nostre mantell. Si
oficial, la nostra bandera, Sant Crist de Balaguer. Les meves primeres paraules són el Sant Crist de Balaguer, emprant una estrofa de l'himne de mossèn Cinto Verdaguer, la seva voluntat d'adreçar al Sant Crist, posant-me als seus peus, avui com un escambell. I ara sí, saludar a la paera en camp, a Lorena González, al president del Consell Comarcal de Barbera, en Miquel Valença, que ens coneixem de la meva època de governació, al rector, tocaria Jordi, president de Consell Joan Pujol, que ens coneixem de fa temps, custodi del Santuari del Sant Crist, i al Jaume Vidal, president de la Comissió d'Associacions de la Setmana Santa de Reus, i a la Sor Victòria Treviño, les dues clarisses que l'acompanyen a totes, les clarisses, estimades clarisses del Sant Crist, i a tots els que heu pogut acudir avui, tot i aquesta fresqueta que ens fa avui, a escoltar aquest pregonent, gràcies per la vostra assistència. Dit això, ara sí que toca agrair al germà major de la confraria de Nostre Pare Jesús i Maria Santíssima de tots dolors de Balaguer, Xarxa Casanova, la invitació que va fer-me per fer el pregó de la Setmana Santa de Balaguer. És un honor i una gran responsabilitat que vaig assumir en goig i que confio saber portar a bon fi. Un pregó és, en definitiva, l'anunci d'una celebració, que ha de venir, que marca el temps del preludi. L'antropòloga Maria Garganter, filla de Sanaúja, en el seu assaig Santificaràs les festes, presentat fa pocs dies a Lleida, que jo no hi ha assistit, diu que potser en tota festa no hi ha res comparable a la emoció del preludi. I diu, aquelles pessigolles del trajecte des de casa fins a la plaça per arribar just abans que comenci la traca d'inici de festa, que sortirà els gegants i els capgrossos, dirigir-se al so i a la crida de les campanes, o bé, segons els dies i circumstància, abans que el ball comenci, o bé, abans que el comenci. Doncs bé, jo diria que ara i aquí estem en aquell moment abans de que tot comenci, sentint l'emoció del preludi que voldria compartir amb tots vosaltres. Un itinerari celebratiu i festiu en plena Quaresma que ens ha de dur d'ací a 4 setmanes a commemorar la passió, mort i resurrecció de Crist. En una setmana que encara anomenem santa, que ha estat i encara continua sent un temps singular ple de sentiments i emocions del poble cristià, que des del fer ha inculturalitzat i socialitzat els misteris de la redempció. Tot plegat ha donat, amics, com a fruit, un ingent patrimoni cultural embolcallat de religiositat popular que cal conèixer, conservar, per posar en valor i estimar com a patrimoni de tots i no solament dels creients, per tal de no perdre les nostres arrels. Tant és així que la Setmana Santa ha impregnat fins i tot el nostre llenguatge popular de carrer. Només cal que ens fixem que quan ens comuniquem amb la nostra parla, fem anar tot i que potser ara no s'utilitza tant, però Déu-n'hi-do, expressions populars i frases fetes que ens surten espontàniament i que quan en fem ús potser no som conscients del seu profund significat i origen, que no és altre que els misteris sagrats d'aquests dies sants. És com una mena de passió o viacrucis filològic, mireu si no. És més llarg que la Quaresma, o més llarg que un dejú. Es diu quan ens referim a una cosa o un esdeveniment molt llarg o perllongat en el temps. És més llarg que la Setmana Santa, es diu també a quelcom extens en el temps 7 dies, una setmana.
com una magdalena. Es diu d'una persona que es fa un tip de plorar. L'expressió fa memòria de l'escena quan Jesús va anar convidat amb els seus apòstols a casa dels fariseus Simón. Quan era a taula, l'entra Maria Magdalena amb un vas de l'alabastre ple de perfum. Era una dona que havia estat molt pecadora. I va implorar el perdó de Jesús, plorant tant que li va mullar els peus. La Magdalena va ser una de les persones que era el peu de la creu on va morir Jesús. També hi ha una altra expressió, sembla la Magdalena. Per al·ludir a les dones que porten els cabells molt llargs, com ella. Com ella us diu. Ets més mentider que Sant Pere. El record de l'apòstol que va negar tres vegades a Jesús i el gai canta també tres vegades. Ets més traïdor que Judes. En al·lusió, l'apòstol que va trair Jesús per 30 monedes. I fins i tot, i d'això no fa massa temps, se va fer un ús d'aquestes monedes de Judes, aquestes monedes bíbliques, mitjançant un buit ja històric i polític català, tot i que en aquesta ocasió eren 155 les monedes i no les 30 del Vangeli. Qui ens ho hauria de dir? Estimar-se les vestidures. Ho diem quan volem expressar una mostra de rebuig. Segons l'Evangeli de Marc, el gran sacerdot que hi fas davant el Sanedrí que buscava una declaració contra Jesús i no trobava en cap, va preguntar al Filiere, tu ets el Messies? I Jesús contestà, sí, sóc jo. Aleshores, què hi fas? S'esquinçà les vestidures. Anar de Caifàs, anar de Anàs a Caifàs, poderós de Sant referim a anar d'aquí a allà, el mateix que feren amb Jesús, portant-lo del Sanedrí al Palau de Herodes i d'Herodes a Pilat. Ets més dolent que Barrabàs. La frase o pel nom del malfactor a qui Pilat va deixar lliure en lloc de Jesús, ja que era costum com el motiu de la Pasqua. Aquí va anar un demigod. Diem quan ens referim o volem cridar l'atenció d'algú que ha fet una mala acció o una barrabassada. Rentar-se les mans com un plat. Ho diem quan algú no vol responsabilitzar-se d'una decisió. Si és aquest que va fer el governador romà de Judea, Ponç Pilat, quan, pressionat pels grans sacerdots del poble jueu, els lliurà Jesús per a que ho fos crucificat. Abans, però, rentar les mans, com a símbol de no voler assumir la seva responsabilitat en la mort de Jesús. L'han deixat com un exeu. Ho diem quan ens referim a algú que li han fet malbé la cara, com van fer a Jesús davant els meus. Passar pel camí de l'amargura, quan passem un tram molt difícil com aquell camí que feu Jesús sol, portant la creu pel camí de l'amargura. Quin calvari que emprem assenyalar allò que et fa patir i mou, fent memòria del lloc on van crucificar Jesús, el món calvari, l'indret dels seus patiments. Per més simple, ho diem per indicar una cosa que empitjora. Te'n recorda el reto que Pilat va fer escriure i el posar a la creu. I havia escrit en hebreu i a ti, i crec, la sentència, Jesús de Nazaret, el rei dels jueus. Un cop malat a la creu, Jesús va ser abandonat a la seva pròpia sort. Déu meu, per què m'has abandonat? Va ser deixat de la Mare Déu. Ho diem com deia una persona o una cosa abandonada. Està content com unes Pasques. La Pasqua és la gran festa dels cristians. Ens fa sentir contents de la resurrecció de Jesús, triomfant sobre la mort. De Pasqües a Rams, quan ens referim a alguna cosa que fem molt de tard en tard i que caldria fer més sovint. I fins i tot una terra caragolada que, quan jo era jovent, vaig tenir que preguntar als meus pares què volia dir allò de fer Pasqua abans de Rams. Ho diem amb el sentit que cal fer una cosa després de l'altra i amb l'ordre que li pertoca. Dubtes més que Sant Tomàs.
Hem vist el Senyor, li diuen els apòstols a Tomàs. Però ell vol fer prova, no se'n refia. Vol veure i tocar Jesús i posar els dits a les seves llagues. Popularment s'ha utilitzat per simbolitzar Tomàs com a exemple del dubte d'aquell que si no ho veu, no ho crec. A la que ens mostrem creus i ens diuen que som com Sant Tomàs. La creu també es motiu d'expressions populars com quina creu, fer-se creus, ja li han fet la creu. I en el món de les confraries també tenim algunes expressions com la processó va per dins, treure el Sant Crist al Ros, o endavant les Sagges, o els Cims, almenys a Lleida li diuen les Sagges. La Setmana Santa és la festa major dels cristians. Neix del poble si bé té un origen profund de transcendència, que es manifesta en un d'alguns elements que conformen una singular manifestació de fe, religiositat i pietat popular, que surt dels temples i pren el carrer, la via pública, les places dels nostres pobles i ciutats. Parlar de Setmana Santa és parlar de confraries i processons, de confraries com la vostra de nostre pare Jesús i Maria Santíssima dels Dolors, nascuda l'any 2014 amb el compromís de recuperar, després de 50 anys, la processó de Divendres Sant de la Vaquer, desapareguda als anys 60, i alhora refundar l'antiga confraria de la Mare de Déu dels Dolors del 1700, amb l'esperit i essència de les confraries dels Dolors tan populars a tot Catalunya. A l'any següent, i amb molt d'esforç, treball i també entusiasme, s'ha sortit la primera processó recuperada. Aquests dies preparant el pregó he anat a YouTube, font actual de qualsevol informació, on hi ha penjats diversos vídeos de la vostra processó. En un d'ells, el que correspon a la processó del Divendres Sant de l'any 2022, després de la pandèmia, la primera, va cridar-me l'atenció en el moment de la benedicció d'inici de la processó, impartida pel vostre rector de les hores, el Sant Joan Pujol, quan us diu, permetreu-vos a Pujol, eh? La millor benedicció som vosaltres. Nosaltres donem gràcies a Déu per aquelles coses que Déu ens ha donat força per fer-les. Organitzar aquesta processó, guardar de flors aquestes imatges, i sobretot posar en aquest entusiasme i il·lusió és motiu per donar gràcies a Déu. He volgut fer memòria d'aquelles encertades paraules perquè, com ho sé jo, també jo crec que heu estat una veritable benedicció per la Vaquer i que us hauríem d'estar agraïda d'aquesta ciutat per haver recuperat la processó de Divendres Sant, anant als orígens tradició religiosa de la vostra ciutat. El cantautor de Xavier Raimund, en la seva superba cançó, jo tinc un silenci, i trobem aquella frase que arribar a assolir la categoria gairebé de la literària, qui perd els seus orígens perd la seva identitat. Vosaltres, amics confrares, gent de Balaguer, vareu voler anar als vostres orígens, per recuperar, en aquest cas, una part de la identitat perduda de Balaguer, la seva processó de Divendres Sant. Una cosa és certa, si un poble oblida les seves arrels, les seves tradicions, està perdent la qualitat de ser allò que se li suposa que és i està renunciant a aquells traços que el defineixen i el converteixen en qui és. Tenir memòria dels nostres orígens és fonamental per situar-nos i saber d'on venim, però també per saber cap a on ens dirigem, vers on volem anar. Fixeu-vos, per venir a aquesta antiga església de Sant Josep, magnífica, tot i que li falta certa mala cultura i una bona restauració, amb tantes arrels històriques i identitàries que fa bé, ho hem fet sortint d'un altre indret on també hi és gravada fort la història, la llegenda i la tradició de la Vaquer, la petita capella del Miracle,
aquest aniversari del miracle, ho sabeu bé vosaltres, trobada l'any 1105, per la vora sana, al cavall de la terra, en un eixam, digué, miracle, miracle. Aquest miracle, miracle, que cridaren la vora sana i la seva veïna Maria, quan després de deixar la imatge que hi era en lloc d'aigua, rollava sang del moment on havien de deixar aquella imatge de la Mare de Déu trobada. I heu fet un miracle, sí, el miracle de retornar a Malaguer, aquella estimada processó de la nit de Divendres Sant, malauradament perduda i ara feliçment recuperada, i diria més, gairebé consolidada. La millor benedicció sou vosaltres, us digui el vostre regne. Parlar de Setmana Santa és parlar de passos, de l'Evangeli a peu de carrer, d'imatges, de talles, d'icones de la Passió. A l'acte fundacional de la confraria que es feu el 12 de desembre de l'any 2014, en aquesta mateixa església de Sant Josep, la vostra actual seu canònica, va ser bé beneïda pel rector Mossèn Joan Pujol la imatge dels imatges titulars de la confraria, la Mare de Déu, els Dolors i Principis dels anys 20, i que lluís l'antic vestit negre del 1930 i el nou mantó estret de l'any passat. I també es va venir el Sant Sepulcre dels anys 40 de l'Escola de Roma. L'any següent recuperaríem i restauraríem la creu dels improperis, que varen trobar en un magatzem municipal. És també una altra icona de la Passió, anomenada Arma Crist, on hi ha representades les armes o atributs de la Passió del Senyor: la mà de Caifàs, el gai de la negació de Pere, el pilar de la flagel·lació, la llança amb la qual va traspassar el cos de Crist a la creu, o l'escalp del davallament. La creu dels improperis és la que us fa i creu guia a la processó. Vàrem recuperar i restaurar també aquest magnífic crucificat barroc del segle XVIII, el més antic de Malaguer, per incorporar-lo a la processó que acabem de traslladar des del miracle, però no us heu aturat aquí. Avui dediquem dues noves imatges magnífiques, la del Nazaré i la Verònica, donació a us al Club de Mataró, imatges que el proper any s'incorporaran a la vostra processó per fer-la més unida i alhora ampliar el patrimoni de la confraria. Són aquestes, amics, confrades, les vostres icones de la Passió. I ara faria un petit parèntesis per donar la paraula a Sor Victòria Treviño. Ella recitarà la poesia "A dónde vas, reina mía", que fou premiada aquest passat octubre al certamen marià de l'Acadèmia Mariana de Lleida, dedicada a la soledat de la Sang, amb el premi de la Congregació de la Sang. Una preciosa poesia que parla de la soledat de Maria, de la Verge dels Dolors. La soledat de Maria és el cedro de la Mare de Déu. Maria sola, al peu de la creu, acompanya el seu fill mort, el Sant Sepulcre. Cuando quieras, Sor Victòria. A las calles de Lleida,
i excepte baixa forma, entraria per la rosa. On tarda del viembre santo. Este noche. Se oye un estruendo de lanzas, un repique impresionante golpeando la cabeza. El repique se aproxima. Son las lanzas del Sarmach que dan escolta a la Virgen. Madre de la soledad, ¿a dónde vas, Reina Santa? ¿A dónde vas, Reina mía? Hoy voy siguiendo las lanzas donde yace mi hijo muerto, como una ánfora quebrada. Pasa la madre bendita envuelta en manto de duelo, que no la toque nadie, porque el Sarmach la protege, como se guarda a una virgen, como se cuida a una madre. Amanecer. Oh Virgen, yo te contemplo de toda pasión consuelo, de la soledad remedio. Para la madre afligida que llora al hijo perdido o añora al esposo amado, para el padre y el amigo, para el hijo y el hermano que en vano esconde su pena, pasa la madre piadosa de mirada compasiva de la soledad, Señor. Que la soledad se aprende caminando junto a ella, tras el Cristo de la sangre. Que la soledad se cura y se forma en dulzura cuando la madre te mira. Llegará el amanecer de resurrección y gloria. Passàvem d'allò millor anant amb les matraques i els carraus pels carrers del poble
anunciant el nom del senyor rector l'ofici de tenebres, l'ofici de Setmana Santa, l'ofici de la Passió. Parlar de Setmana Santa és parlar de dijous i expiències, però també d'arrengades per callar, de panadons d'espinacs, de minocs de quaresma, de truita amb trampa, o de la... Allà diuen que sí. O de la cassoleta de Divendres Sant, aquella tan bona que ens feia la mare o l'altre, com la cassoleta de la meva mare, no n'he trobat per més. Parlar de Setmana Santa és parlar de cants populars i tradicionals religiosos propis d'aquests dies sants, com el conegut, perdona, del poble senyor, l'imposta de Passió Sagrada, o Victòria tu regnaràs, que retorna any darrere any acompanyant els viacrucis matinals de Divendres Sant, o aquelles altres que gelen l'ànima, com l'Esteve Mater, que estava la mare al peu de la creu, o el cant del Missaler, que no sé si aquí a Malaguer el conserveu, encara hi ha pobles que sí, com la Granadella i altres, entonant gairebé per homes que acompanyaven l'imatge del sacrís la nit de Dijous Sant, on les processons del Sant Enterrament de Divendres Sant, cantant sempre en llatí. I què recull aquest miserere del Salm 51, conegut com el Salm del rei David? Miserere, Deus, secundum magna misericordia tua, tingueu pietat de mi, o Déu, conforme a la teva misericòrdia. O aquells altres que van plen de goig amb el cant festiu, anunciant pels carrers la glòria de Jesús ressuscitat. Deixem-ho nou, cantem amb alegria, anem a donar les bones pasques a Maria. Parlar de Setmana Santa és també parlar de representacions sacres i de passions. Al segle IX es fan a Catalunya les primeres representacions de teatre religiós, conegudes com a representació de la Passió. Serà, però, a l'edat mitjana que es produeix l'inclusió de les passions tal com avui ja les coneixem. La més antiga del món és la Passió de Cervera, documentada així a l'any 1477 del segle XV. A Valgué també teniu història i experiència de la representació de la Passió, ja que durant 14 anys vàreu representar amb molt d'èxit Castell Formós, les darreres 12 hores de la vida de Jesús. Viu la Passió. Així l'anomenava. Va néixer l'any 2000, com una passió diferent, on la plàstica esdevingué una part important de la presentació, de la representació. Era concebut com si fos un grup escultòric, on els actors no parlaven. La sala de teatre es va encarregar del repte sota el comandament del seu president, Moisés Puigpelat, i un elenc d'uns 300 actors. Fou l'any 2013 quan els organitzadors van decidir suspendre aquell any una representació per falta de temps i de personal que col·labori en el muntatge, digueren. Un dels directors d'aquells anys de representació era Miguel Àngel, que va ser regidor de Cultura de la Paeria, company meu d'estudis de magisteri de la mateixa promoció. Ell m'havia comentat un any que vaig venir a veure la Passió al Castell Formós, que aquella magnífica representació havia nascut a l'idea de fer com més que anar al Viacrucis o aprofitar per marxar de vacances. Per al Viacrucis també hi havia uns oficis. Ara que ja tenim recuperada la processó, potser caldrà anar pensant en recuperar la Passió al Coll. Ho deixo aquí. Parlar de Setmana Santa és parlar del Triduum Pasqual, dels solemnes oficis de la liturgia de Dijous Sant, amb la commemoració de la institució de l'Eucaristia per Jesús en el Sant Sopar, amb el simbòlic lavatori de peus i la processó i vetlla del monument, d'hores santes i de visites als monuments, de viacrucis als calvaris al matí de Divendres Sant, com el que feu a Balaguer, pujant del camí del Calvari. Tot
Tots aquests símbols, manifestacions i vivències d'aquests dies anys han d'ajudar els amics a trobar el significat de la nostra existència. I en aquests temps ens ha tocat viure amb tanta inquietud, temença, exasperació i, diria més, desesperació. Treure el misteri al carrer ens dona prou per la transcendència i ens dona pau per l'existència. L'Evangeli de Joan explica com Jesús al capvespre del mateix dia de la Resurrecció s'apareix als deixebles i els digué: pau a vosaltres. Paraules aquestes amb les quals voldria cloure aquest pregó. Un pregó que us vol anunciar la celebració de la Setmana Santa de Mata Queda aquest 2023. Pau a vosaltres. Pau a Balaguer. Pau a Catalunya, pau a Ucraïna, pau a Palestina, la terra de Jesús, pau a tot el món. Que tingueu tots una santa Setmana Santa i una magnífica processó, que no plogui, almenys aquelles dues hores, no espatlleu, que plogui, però aquelles dues hores de la processó no cal. Que tingueu una molt bona Pasqua de Resurrecció i desitjar també a la confraria els millors èxits. President, va per tu això, eh? Desitjar a la confraria els millors èxits del 11è Congrés de Confraries de Setmana Santa de Catalunya, que tindrà lloc el proper mes d'abril a València. Que en sou de valents i agosarats. Moltes gràcies per la vostra atenció. I també enguany, doncs, ens hem posat, bueno,
passaré per totes les esglésies de l'arxiprestat de la novel·la, perquè totes les esglésies sàpiguen doncs, que anirà del sant fer processó. Doncs bé, ja acabarem l'acte amb les paraules del Miquel Blesa, president del Consell Comarcal i de l'alcaldessa de Balaguer, i ja després la benedicció de les dues imatges. Molt bona tarda a totes i a tots. No ve que anar a això al moment i ara arribin els polítics a donar-vos la paraula, però tranquil·les i tranquils que serem presos. Com a president del Consell Comarcal, molt content que m'heu convidat avui aquí al pregó. En primer lloc, felicitar el superponent, que com bé s'ha dit, el Jordi, ens coneixem ja fa 12 anys, en canvi de 13, quan ell era el director dels serveis territorials de governació, del qual tenim tots els alcaldes molt bon record per la seva proximitat, per la seva honestedat, i avui saludar també a la Pere Cap, que mai s'estrena en Setmana Santa, també el Jordi no sap, el superponent, sobretot que no plogui, serà difícil, tots volem pluja, però cada vegada que hi haurà la llei, des que tenim la paella de camp, plogui. En aquest precís moment esperem que aquest malefici i es pugui celebrar la professó en condicions i sobretot que per acabar la professó que plogui, perquè és el que el país necessita. Res, des del Consell Comarcal, tot això. I Sergi, com sempre, i com dius a vosaltres, nosaltres com a administració ajudant-ho que convé a dir el pregoner que aquesta festa continuï i que sigui més divina. Per tant, és la feina de les administracions d'ajudar-vos a estar al vostre costat econòmicament també i que pugueu perseverar i també al Congrés i el que faci falta estar al vostre costat com també amb la resta d'associacions de Balaguer i de tota la comarca. Res, enhorabona per uns anys perquè és aniversari. Era la cofradía del
de l'Esperança de Mataró. Gràcies als contactes i a la bona voluntat els vam dir, escolteu, si les teniu aquí, doncs, per què no us les doneu a Balaguer? I així va ser. Gràcies per als amics de Mataró, us tenim aquestes dues noves imatges. El conjunt escultòric era el Dansaret, la Verònica i els Romans. Els Romans els han donat amb una altra cofradia, però nosaltres estem contents perquè tenim les peces principals. S'ha fet una petita restauració durant les dues setmanes que els hem tingut aquí. De moment, com sent, doncs els deixarem a l'església i l'any que ve, si Déu vol i tenim gent suficient, doncs els podríem treure de processó. Hi ha tres còpies. Una la tenim a Mallorca, l'altra a Barcelona i l'altra a Balaguer. I el més bonic de tot això és que aquestes dues imatges van ser encomanades pels pares escolapis i després dels fa 60 anys amb un magatzem, com va dir José, ho va dir molt bé, diu, tornen a casa seva, perquè aquesta era l'església dels escolapis. Doncs jo només demano des de part de tota la Junta doncs que esperem doncs, que us agradi i la bona voluntat de l'any que ve, si tu vol, doncs, poder que surtin de processó. Doncs José, ens compta una benedicció. Ell no ha dit, però la restauració la fem. Solament repetir el que ja ha dit el Guillem i la Lorena. Felicitats, Jordi. Has fet un repàs de tradicions i d'emocions. Malauradament, no és el que tu, jo i molts vivíem fa molts anys, però intentem que la cosa estigui ben amunt sempre. Bé, doncs, fem ara aquesta benedicció d'aquestes imatges. En nom del Pare, del Fill i de l'Esperit Sant, que la gràcia, la misericòrdia i la pau del Pare, del Fill i de l'Esperit Sant siguin amb tots vosaltres. Aquestes imatges que heu portat perquè siguin beneïdes manifesten de diverses maneres la vostra fe i serveixen per a fer reviure l'amor de Nostre Senyor i per a fer créixer la confiança en la protecció de la Mare de Déu i de tots els sants. Per això, quan demanem la benedicció del Senyor sobre aquestes imatges del Crist i de la Verònica, hem de cercar primerament que nosaltres mateixos donem el testimoni de vida cristiana que amb raó se'ns pot demanar pel fet de tenir, portar i venerar aquests signes de fe. Per això ara fem, abans de la benedicció, una prega. Germans, germans, no tinguem una pietat tan sols a la vida. Més aviat practiquem de cop la virtut i invoquem el Senyor tot dient per intercessió de la Mare de Déu dels Dolors de Santa Maria, envieu-nos, Senyor, l'Esperit de Pietat. Envieu-nos, Senyor, l'Esperit de Pietat. Déu de clemència, que voleu per damunt de tot, que recordem les vostres meravelles. Feu que, ajudats per aquestes imatges que veiem i toquem, ens moguem a contemplar les manifestacions de la vostra misericòrdia. Preguem. Envieu-nos, Senyor, l'Esperit de Pietat. Vos, que voleu adorar-vos amb l'Esperit i en veritat, feu que, ajudats d'aquestes imatges, busquem sempre la fe i la pietat. Preguem. Envieu-nos, Senyor, l'Esperit de Pietat. Vos, que pel vostre Fill ens heu donat el manament de pregar sempre, concediu-nos que, tot perseverant en l'oració, portem una vida de pietat i de castitat. Preguem. Envieu-nos, Senyor, l'Esperit de Pietat. Vos, que concediu al vostre poble molts mitjans de fomentar la santitat i la pietat, feu que tot això que rebem de mans de l'Església redundi en el seu cor
que us alegreu i deveu per refermar la pietat dels vostres fidels de l'associació de Nostre Pare Jesús i Maria Santíssima dels Dolors. Ajudeu els vostres fills i filles i concediu-los que, ja que duen aquests signes de fe i de pietat, aquestes imatges del Nazaré i de la Verònica, imatges vives del vostre fill, que viu regna dels segles dels segles. Amén. Que Déu, que en Crist ens ha revelat la seva glòria, us concedeixi de transformar la vostra vida a la seva imatge, perquè un dia el pugueu veure cara a cara. I que us beneixi Déu Totpoderós, Pare, Fill i Esperit Sant. Amén. Victòria, glòria.